dotzena edició del concurs de cuina Connexió Comunitat Valenciana a la Pobla de Farnals. Quin serà el plat guanyador? Molt bon dia, com estan? Benvinguts a Connexió Comunitat Valenciana. Ja ho han vist, el concurs gastronòmic fa parada avui a l'Horta Nord, a la Pobla de Farnals. Dèiem en aquest avançament que hem tret que quin serà el plat guanyador, però com arribarà el nostre crític gastronòmic Pedro García Mocholí fins a la Pobla de Farnals? Ho descobrirem més endavant, però com cada divendres, avui és 8 de maig, farem també un repàs per tot el nostre territori per a descobrir el que podem fer durant el cap de setmana per a disfrutar d'una manera diferent, tot i que, això sí, haurem d'estar una miqueta pendents de la previsió meteorològica. Estarem pendents. Juanma, bon dia. Molt bon dia. Estarem pendents. Ara no sabria dir-los quants habitants té la Pobla de Farnals. El 80% han fet plat. Estaran allí, sí. Ha sigut una resposta No ho immillorable. entenc. Bueno, que molt agraït i m'agrada molt. S'està queixant? Però no és queixa. Està agraint. 2.250... Ah, 9.000, perdó. Habitants, 9.000. Bueno, un gran percentatge... 9.000 habitants. Un gran percentatge participa en el concurs gastronòmic d'este programa. M'agrada molt. Està bé. A veure, una vegada dit això, l'oratge no acompanyarà el cap de setmana, però sempre podem veure la tele, sempre podem veure a punt, i com és divendres, el concurs gastronòmic ens farà entrar en el cap de setmana d'una manera més divertida. Anem a passar-ho molt bé avui, molt bé. Gràcies, Antonio, bon cap de setmana. Fem una pausa per a la publicitat, però de seguida estem amb vostès i els deien que ens interessava l'oratge que tenim ara a la Pobla de Farnals, perquè avui fem parada allí en el concurs gastronòmic i aquestes són les imatges que ens estan arribant ara mateix des d'allí. Miren, no fa mal dia, No fa mal dia. I estan tapadets. El que és cert és que jo crec que fregarem... Què és això? Mireu quin bodegó de pa. De pa. Això s'ho menjarà tot, que envien un tàper. No, però és que hem de dir que l'han elaborat l'alumnat de l'IES d'esta localitat. Un grau de FP. I imagineu-vos quines meravelles, quin briós. Briós leopardo, això és el meu. Briós leopardo. Això se menja? Això es menja i ho han elaborat. Una cosa molt cowboy, a mi m'agrada molt el cowboy. De la Pobla de Farnals. És el Guillem Alcalà. Mira, aquesta cistelleta podíem enviar-la, quina llàstima. Molt bé, han fet de la Pobla de Farnals. Reposteria fantàstica. De seguida estem allí per veure això i moltes coses Si algú vol arribat. brioix leopardo, que vaig a la Pobla de Farnals. Fins ara. Ara venim. Mare de Déu. Deu i 42 minuts, estem en directe en Connexió Comunitat Valenciana. Fem eixa parada gastronòmica perquè este divendres, recorden, arribem a la Pobla de Farnals amb la 12a edició del concurs de cuina amateur de Connexió Comunitat Valenciana. Una jornada que avui estarà plena del veïnat d'esta localitat que ens ha portat totes les seues creacions culinàries, però és que a més, i ja hem pogut comprovar-ho, molt creatives, Juanma. Molt creatives. Rècord de participació segur i de creativitat. Jo crec que sí. Visitem este poble de l'Horta Nord de València per conèixer tots els plats que els seus veïns, les seues veïnes, ens han preparat. A més, crec que moltes associacions del poble estan participant. Allà tenim avui directora de la gala, Núria Cifuentes, al costat de l'Ajuntament. Bon dia, Núria. Tornes a fer de mestra de cerimònia. Però no està? On està Núria? Si estàs. No estàs, està. Mira. De barres de pa. Alguna cosa encara fer. Està amagada. Que bo. Pegant limons. Estic així embotada. Pegant-li un mos, bon dia, companys, estem així a la Pobla de Farnals, que n'hi ha una festa, bueno. Us vaig a mostrar tot, ja veieu aquesta taula com és d'impressionant, a veure estes dones, quina festa porten, mireu, estan volen tot, així, a la Pobla de Farnals, un ballet, vinga, un ballet, a veure i se va, La Cifu sempre ballant, me'n vaig a ells, vinga, I a la primera connexió, Avui anem a fer festa, ja ho sabeu, que avui el concurs gastronòmic va
cap a damunt, companys. Va 10:51 i és que del he matí. fet un eslògan i tot. Quin és aquest He eslògan? fet un eslògan i tot Quin abans és? de començar a parar. A veure què us pareix. A veure. Ui, les receptes més suculentes de la mà de la Cifuentes. Bravíssima! Molt bé, ens agrada Molt bé. moltíssim, Núria. Cifuentes. Molt bé, Cifuentes. doncs ara continuem. És com Dis-me, Venero, Tu Juanma. eres conscient que ara el teu iaio això ho ha gravat en la tele, en el mòbil? Ho ha immortalitzat. Home, que sí l'ha gravat, home, que sí l'ha gravat. Després el tindré tot ahí al grup de la família. Segur, ficaran segur, ahí van passant totes tot. les fotos i, vamos, això segur. Però com deia, tenim una taula impressionant de pa i és que és de la mà d'esta escola. A veure, vaig pa casí. Una escola Molt i tot, ui. Bon dia. A veure, d'on veniu vosaltres? Jo de Xeste. De Xeste, no, però quina escola sou? Dis-me. De la Pobla de Farnals, de l'Escola d'Estreria Guillem d'Alcalà. Guillem Alcalà. I vosaltres què sou? Formeu part de les que feu el pa, no? I tot això. Sí. Conteu un poquet. El curso de especialización es un curso de panadería y bollería artesanal en el que hacemos pues las cosas tradicionales, además de bollería innovando un poquito. Això anava a dir, perquè hem vist de tot tipus, de formes i de pans. Sí, la verdad es que sí, están muy chulas las formas y todo lo que hacemos está súper bien. Quina emoció ho conta. Impressionant. Moltíssimes gràcies. Continuem, després parlarem de nou amb vosaltres, però jo vull que mireu el que tenim per ací, perquè la gent la tenim ballant, però mireu què tenim ací! A veure, és pla... un altre... Una torrada. Això és un mega pincho. Però quin pinxo. La barbacoa. Las mejores. Ai, les barbacoas. La barbacoa. Però què passa avui a la Pobla? Se'n torna bojos, vull allí. Vista Sant Antoni. Ja us dic, anava a preguntar-te d'on veniu, però ja me l'has dit. Venimos de la cofradía de Sant Antoni de la Mar, de la platja de la Pobla de Farnals. Nosotros venimos de la playa. Molt bé, molt bé. I per què? O sigui, heu portat així... A veure, fem una obertura. Obrim. Una obertura. Mireu que han portat Para almorzar. A ver, nosotros es que Quina en nuestra barbaridad. fiesta hacemos el pincho tradicional del almuerzo El y luego pincho, hacemos que siempre va cargado. la caldera. Pero nosotros hemos traído el pincho representativo para que veáis lo que hacemos nosotros en nuestra cofradía. O sigui, vosaltres heu dit, nosaltres portem la nostra tradició al concurs gastronòmic, que també és tradició. Para que Mocholí se coma un buen pincho hecho en nuestra barbacoa de nuestro Serchi, nuestro presidente que está por ahí con el caballo. O sigui, que va a tastar-lo de primera mà, feta al moment. Pues al momento. Va a estar buenísimo y si hay que ponerle ajo aceite, se lo ponemos también. Aquí estamos todos los no li falte de una parte res. de los cofrades, porque Van a muchos venir a hombres Mocholí nuestros están en el pincho ese. trabajando. El pincho Pero, y mujeres, es con la pero varita aquí del estamos una mestre de parte de los cofrades del director con de mucho orquesta. cariño para este programa tan bonito. Home, clar que és bonic. Vols dir tu algo? Ana, está- Quiero decir algo, sí. Què vols dir? Se lo dedico a mis nietas. Muy bien, per a les netes, per a Què les li netes. dedica al pincho? Amore, Li per dedica ací. el pincho Què a la feu neta. ahí a Sant Antoni a banda de menjar barbacoa? Mai s'havia dedicat un pincho en La televisió. bendición de los animales, traer mucha comida para todos y pasarlo bien. Exacto. Muchos caballos, que vienen muchos caballos. Somos una gran Com que venen cavalls, molts Este año cavalls. han venido 300 y pico de caballos. Però esta connexió per què és surrealista? Per què parlem de Sant cavalls? Antoni, perquè fa Sant Antoni. Els cavalls es passen Antoni. Adorables mayores. Generació en generació, el camello también. Traemos, este año han venido 2 camellos. Pero hemos hecho muchos en San Antonio. Quadrúpeds, en general, quadrúpeds. Tenim un figura, no el desaprofites. Tanta dona Tenim i que un aparèixer. home. Sí, a veure, les dones que m'estaven ballant i han parat, no parem. Vinga, les de Zumba, No chicas. parem. Ahí ni en figura, No parem. el de la A veure, barbacoa no vostè l'hem de ha vingut desaprofitar. al concurs gastronòmic. Hombre, claro. Home, clar, per què? Perquè t'agrada a tu. Sí, no me gusta cocinar, pero he cocinado. T'has portat ese problema. No me gusta cocinar, pero he aportado. Atenció a A l'esquerra, veure, ho has què us vist, no? Ho has pareix? vist? Què us pareix si amb la cançó Mira, fem mira, tots mira, una mira, cosa aparta de nou, aparta amb de la nou. cançó de barbacoa al voltant de la barbacoa? Vinga, comencem, agafeu-me, Però quina marxa agafeu-me, tenen en la Pobla de vinga, Farnals. comencem. Això és La massa. barbacoa, Ei. la barbacoa, como me gusta, vinga! Ahí Ho has anem a dit tu, fer la 10:55. barbacoa. 10:55, ara no són les 11 del matí i Este miren la senyores, festa este que hi ha a la senyores Pobla de avui a Farnals. les 2 de la matinada com estarà? Les millors. Home, pues estaran dormint ja. Home, mira, jo així també fico els pinxos i la barbacoa continua així, Ai, la ola i compa, Jo enmig de tota la Pobla de
Farnals, que ja veureu vosaltres quina festa anem a fer avui així, a la Pobla de Farnals. Anem a passar-ho de Recorden categoria. vostès que això, encara que no ho sembla, és un concurs gastronòmic. Gràcies, Núria. Jo no sé què han desdejunat aquestes dones, però l'energia que tenen, quan encara no són les 11 del matí, promet un concurs gastronòmic, el d'avui a la Pobla de Farnals. Després comprovarem més coses. Quina connexió. Les previsions a Oliva. Moment de fer una pausa per a la publicitat, són les 11:18 minuts. Ens n'anem amb les imatges que ens arriben des de la Pobla de Farnals, on avui fa parada el concurs gastronòmic, perquè és que és espectacle. Jo estic al·lucinant. No són les festes patronals de la Pobla de Farnals. És el concurs. No és la carpa de festes. Només és el nostre concurs gastronòmic. Mira quina quantitat de gent. Això sembla Oliva? Ara mateixa, mira. En mercat ambulant. El de la gorra és el nostre xino. La resta, tot la gent del poble. Perfecte. Però què cosa més... Ara venim per a veure tots els plats que han preparat. Fins ara. Mira. ...23 minuts passen de les 11 del matí. Volem anar-nos en corrents fins a la Pobla de Farnals, a l'Horta Nord, perquè hem vist que l'activitat és màxima en aquesta plaça de l'Ajuntament, on tenim avui el concurs, i em fa l'efecte, Juanma, que Pedro García Mocholí ha d'estar a punt d'arribar. No pot tardar molt, ja? A veure, com va arribar avui? L'última vegada en Vila-real arribava disfressat, vestit de Jaume I. Núria, saps on està Mocholí? Sobretot, podries avançar-nos si l'has vist, com va arribar, o és mega sorpresa? Juanma, tu ja saps que no te vaig a dir res, o sigui, no vaig a dir-te res. Jo l'únic que puc mostrar-te ara són els plats que Mocholí va tastar i que no va ni a dinar, ni a sopar, ni a berenar, ni a esmorzar demà, perquè, vamos, n'hi ha en 3 setmanes, per lo menos. Més de 20, o sigui, vamos, una barbaritat. Anem a començar per així, a veure, este plat qui l'ha fet? Jo, pues a veure, conta'ns què ens ha fet, dolç. Tu dolç? Jo dolç, sempre. A mi m'agrada molt el dolç. T'agrada el dolç? També. Les dues són fet dolç. Una boca de llanda, típica valenciana. Ole. En sabor a llima, perquè ja se'n cansa de la taronxa. Molt bé, per a disfrutar d'una altra manera. Crec que ella és la vostra mare que me deia, així la tenim, a veure les teues filles que les dues cuinant i tot. Hombre, tu les has ensenyades? Des de xicotetes. Des de xicotetes, o sigui que estarà bones, no? Oh, precioses. Home, clar que sí. A veure què diu Mocholí, però jo només en la vista ja me les vull menjar. Després proves un trosset. Després provaré un trosset, però Mocholí primer, que s'ha a veure que és el xurat. Moltíssimes gràcies a tu. Continuem per així, a veure qui ha fet estos plats. M'agrada moltíssim. Molt bé, home, és que s'han decidit també. Què heu fet? Conteu-me. Mira, pues així n'hi ha unes faves bullides, ¿vale? Uns caragolets i unes carrillades. Tu has fet menú sencer? Sí, senyora. És que per dinar després, nosaltres, per vindre a presentar un plat a soles, no podem mirar en un plat. Han de fer una picaeta primer i després menjar-se la carrilla. Molt bé, doncs a veure què diu Mocholí, perquè té molt bona pinta també, eh? Tenim el salat i el dolç. Jo crec que Mocholí anirà per... Mocholí avui no sé com va poder en tot. Jo crec que... Penseu que és de caragols, Mocholí. A veure després Mocholí, que és el que diu, però a veure si el trobem que va pels caragols. En estiu podíem anar en una caravana tots en Mocholí, tot, visitant pobles. Una gira. I ja està, o sigui, ja no podem... A part d'això, nosaltres som de la Societat Gastronòmica La Pobla Farnals. Ah, molt bé. La Barraca. La Barraca, i ahí també teniu... Vamos, ahí fareu moltíssims plats. Si vol venir a dinar, estàs convidat. Ah, moltíssimes gràcies. Anem a dinar després, no se va a despreciar tot això. Home, clar, això ha de menjar-se. A la fruita li han ficat dos ullets per fer com una forma de cara. Continuem en els plats, a veure, moltíssimes gràcies. A veure, per així. Hola. Vostè ha fet la truita? La tortilla. Menuda truita, quants sous porta? 14. 14 euros, ai mare, ai sí. I patata. I creïlle. No, si mireu, companys, lo gran que és la truita és enorme. Com has pogut fer la volteta, que a mi me costa en pocs sous? En una tapadera se rodea muy bien. Molt bé. O sigui, que tu tens ja... No, el bar chicón
que es nuestro, y allí se I ahí, o sigui, que tu de cuinar saps moltíssim. Sí, sí. Ja ho tens clar. Ya no tengo muy buena cabeza, pero bueno. El bar anirem, que vaig a Pablo un dia a esmorzar. Sí, sí, sí. Clar que sí. Yo los convido, claro que los convido. Home, si fas esta truita, s'ha de provar. Muchas cosas para almorzar. Molt bé, doncs anirem per allí, que tinga moltíssima sort, per així, una altra vegada, que ens has deixat hasta la massa per explicar-nos com es fa. Yo me llamo Gloria, soy de la Escuela de Adultos de la Puebla Farnal y he hecho roscos de vino. Y eso es la masa donde yo los lío, que es la caña de los marchales de aquí de Huerta Valenciana. En mi molde. Y yo con eso lo hago y lo frío y mira, y sale. Perfecta. Vamos, tu has portat la preparació, el final i tot. Todo, para que vean cómo lo hago. Molt bé, doncs moltíssima sort. És un concurs, pues ella... Mare meua, conta'ns. Yo soy cordobesa. Cordobesa, molt bé, ahí. Me ha enseñado mi suegra, que de Zaragoza, pero el homenaje es para una señora llamada María La Garrofa, que vivía en el pueblo de Benimaclet. Ella me enseñó a hacer un arroz al horno con bacalao, que es lo que utilizaban los pobres porque no tenían carne. ¿Y eso es el que has fet tu avui así? Y eso es lo que yo he hecho para homenajear a todas estas personas muy mayores, no, ya no están aquí. Pero sí que me gusta por eso mismo, porque con poco, con los garbanzos que sobraban del puchero y el bacalao, que es lo que se mantenía en sal, es lo que hacían. Quina història més bonica, Yo te digo toda la suerte que m'agrada la història. Es que es gracias a ella lo que me enseñó. Per ella, com s'anomenava? María La Garrofa. Pues per María La Garrofa esperem que tinga vostè sort en Montxolí. Sí, i si no, se ho mengen. Home, clar, tu i jo. I el marit que està per aquí. Molt bé. Per així, un altre plat. Pues nada, vivo en Valencia, pero soy de Sevilla, De Sevilla també, molt bé. I què has fet? Conta'ns. No passa res, la pegatina. Es solomillo de cerdo a la pimienta. Salsa a la pimienta. Molt bona pinta té, Eso, hacerlo con mucho cariño y se le pone la gracia de Andalucía. ¿Cuántas horas has estado haciendo? Esto está en el libro de 1080 recetas, Mucho. Mucho, moltíssimes. O sigui, recepta teua i que t'agrada Montxolí. Moltíssima sort. I amor, per així el dolç que ens agrada a nosaltres. Quina pinta. Bon dia. Tiene buena pinta y mejor sabrá. Esa es la actitud. Me enteré antes de ayer que estaba el concurso, estaba en Barcelona. Mi director del colegio me apuntó un poco deliberadamente. Y vingués corriendo. Anoche corriendo lo hice y espero que haya salido. Pues seguro que sí, perquè si tu no volies perdre't el concurs, així nosaltres t'estarem. Vamos, Montxolí, en totes les ganes de tiramisú, que quan arriba de Barcelona directament para. No, però segur que és el millor, que no s'escolta. Els italians no s'escolten, no passaré. Participar. Pues sí, moltíssima sort. Això ja és com la gana de los Oscars, tot el món vol estar. A veure, així, ràpidament, què teniu per així? Això ja l'havien vist, però l'altra. Caracoles. Ensalada de aguacate. Tortilla de patata con ajo aceite. Habas en su jugo con aceite puro de oliva. Bizcocho de almendra. Bizcocho de almendra con su azúcar. Yo, mira, avui no voldria ser Montxolí, sincerament. De limón. Truita de morcilla, molt bé, per així. Empanada de pisto. De pisto, de pimiento, huevo, tomate. De tot. Y atún. Coca, de chocolate, sin gluten y sin lactosa. Sin lactosa, molt bé, perfecta. Pues sí, ni a qué pensar en tots. Molt bé pensar, per així. Tollina con tomate y pimientos, de la tierra y el mar. Molt bé, de les dues coses. De las dos cosas. Les dues coses, per així. Tarta de manzana. Torta de manzana. Tu també el dolç, no? Sí. A veure, per així. Valenciano. No pasa nada. ¿Qué has traído tú? Spaghetti, como tú me quieras. ¿Podemos ver a esta señora la cara? ¿Podemos ver la cara a como tú me quieras? Del norte, cerca de Milán. Del norte, a ver, por aquí, me vengo por aquí, que no te escolte bé. Del norte, cerca de Milán. Cerca de Milán, molt bé. Tu has querido traer tu part italiana. Claro, sí. I tu d'on formes part, a veure? És que mireu que samarretes, companys. De les dones de la Pobla de Farnal. Les dones de la Pobla de Farnal. Parla igual que Antònia de l'Arte. Cuidadet. A veure, per així tenim a la secretària. A ver. La secretària. Què ha fet la secretària? Tesorera. Llisquetes d'ou, que són les típiques d'ací. A veure, mostrar-les-los. Home, mírales. Molt I bé, esta per què van les ulleres portat d'això? ahí típic d'ací. Clar,
més comprat en la tenda de l'autoservici Juan. Molt bé. Del poble. Tot del poble. Productes del poble. Productes frescs, tot fresco. A veure, tu què has portat? Mira, elles es soles. Perquè jo sóc una mandranga. Tu una manda, a veure. Vale, per a veure, deixa'm un huequet, encarna. Però anem a veure, jo estic en representació de Mireia, que ha fet això que no ha pogut vindre. Pues guanyarà, la que no va guanyar. Ella és la presidenta de l'associació. El plat jo vaig a representar-lo, però és teu. Ja està. La que mana eres tu, La que mane. La que mana. La que me dicen manar. No pastis el demoniato, que yo... Entre cometes, ¿no? Eso es lo que pica. A veure, i l'últim plat? Yo he hecho pestiños. Es de Córdoba. De Córdoba. ¿Vostè és de Córdoba? No, yo soy valenciana y mis padres andaluces. O sigui, que ha sigut ells els que t'han donat aquesta recepta. No, una cuñada mía que era de No a Córdoba. tot. Sembla Antoni Sánchez, no? Pues així, la gent, companys, no sabeu tot el que han portat, però jo crec que és moment. A veure, tots junts, esperem al gran Mocholí. Vull que diguem Mocholí. Val? Vinga, que vinga. A veure per on apareix Mocholí. Anem a veure l'entrada de Mocholí. Coreografia, 9.000 persones, ho ha dit abans. El 80% del poble. Estem prop de les Emílies. Mocholí se fa d'esperar, Mocholí se fa d'esperar. Sí, està de rogar. Tú no te preocupes que entra Mocholí. Mocholí no se pere este man, vamos, este manjar no se pere Mocholí. Ai, mare. Tiene que probar el primero. Home, ha de provar-ho, si voleu guanyar, ha de provar-ho, Mocholí. A veure, vinga, Mocholí. Si no escolta Mocholí, no ve Mocholí. Buen camino, cabals de señores de Sant Que Antoni. s'escolte Soroi. Vinga, Quina este festa doble, vinga. tenen ahí. Mocholí. Ai, que ve pa ahí, que ve pa allí, que ve pa allí. Oh my God, ja arriba, com arriba? Està arribant. Cavalls. Carro de cavalls. Ahí. Era un poni. Cavall de rap, va molt a pressa, ese cavall, Pero que se le escapa el poni. ¿Qué pasa? Que se pasa la parada. Que te pasa Pusol. Que se pasa la parada. Que sepa. Gran Mocholí. Gran Mocholí, que no escapa. Núria, ja deia jo, què porta Núria darrere? I mira-la, que porta ahí la batucada, que forma part de la batucada. Perfecte. Molt bé, Núria, però on tenim a Mocholí, on ha anat a parar, per favor? El cavall en el saltat de la batucada del A veure, cavall. és que volem veure a Mocholí, ha de pegar la volta. Podríem confirmar que Mocholí està viu? Sí, per favor, perquè anava a escopetar. Està Pusol, Està Pusol, ja, ha arribat a Pusol. Però a veure, no sé, Núria, si pots explicar-nos alguna cosa. Núria, què està passant? Mocholí se l'han emportat, no sé on està Mocholí, s'ha anat Mocholí pa callar, però ara, mira, ara! Torna. Gran Mocholí. L'arribada. Está en puerta rápida. Està inspeccionant. Mira el caballito poni, mira el caballito poni. Sí, ara sí. Ay, madre de Déu. Que la batucada havia d'arribar primer. Hola, Mocholí. Quan l'he vist anar-se... Un esquadre. Mira com saluda. Saludant molt bé. Netones encantades. Clar que sí, les Mari Carmen és contentes d'elles. Mare de Déu. Vaig a veure companys si agafa a Mocholí en esta entrada triomfal. Increïble. Atenció ara, ajudeu-los. Mira, Chino l'ajuda. Mocholí, ¿qué ha pasado, Mocholí? Primeres paraules. Nerviosa la ca y ha donado dos voltetes. nerviosa la Volia ca. lluir-se. Jo crec que tu volies veure el poble. Home, el poble és preciós. Le estava dient que el poble és preciós, amor. Molt acollidor, o sigui, és un poble preciós per retirar-se. Pues mira que benvinguda, passem. A veure què tenim a Mocholí! Aplaudiments pa Mocholí! Quantes... Vora 30 plats m'han dit, no? Mira, n'hi ha més de 20 plats, Mocholí. Més de 20 plats, mare meva. Avui, sopes, diners i... N'hi ha de tot. I això és molt típic, m'han dit que se fa el dia de Sant Antoni. Sí, n'hi ha moltes coses típiques d'ací de la Molt bé, doncs ara anem a tastar-ne perquè n'hi ha avui faena. Home, clar que n'hi ha feina. Comença, si vols, senta, perquè si no comencem... A veure, companys, jo crec que ha sigut una entrada triomfal de tot tipus. De tot tipus. Ah, vaig a preguntar-li, ¿vale sopar a ir? No sopi. N'hi ha de desayunar avui. Clar que Molt no, bé, clar que ben no, fet, normal. ben fet.
Tu saps tot el que tens avui, que t'has No, ja m'ho han dit, que tinc ahí un bon trecho. Home, I crec que no dinaré avui tampoc, però bueno, ja veurem. Jo crec que no, crec que d'ací te'n vas més que dinat. Molt bé, doncs el que siga que farem, no et preocupes. Això segur, a disfrutar-lo, Mocholí. Nosaltres se n'anem, després continuarem, però així, a veure tota esta gent com se n'anem. Contentes, quina festa! Mocholí! Bueno, la festa que li espera avui a Mocholí, però sobretot la quantitat de plats que haurà de tastar. Així és que vaig a començant, perquè si no acabem el programa i encara no els ha pogut tastar tots. Podeu recuperar. I quart, moment de fer una nova pausa per a la publicitat. Tornem de seguida perquè necessitem saber com van aquests plats que està tastant el nostre jurat tan crític. Que ha començat a tastar avui i terminarà després demà. Ara ho veiem en directe. Fins ara. I 20 connectem de nou amb la Pobla de Farnals, a l'Horta Nord, perquè el nostre crític gastronòmic, Pedro García Mocholí, està en plena faena tastant aquesta ingent quantitat de plats, que jo no sé quants n'hi ha, que els han preparat el veïnat d'esta localitat, i jo no sé si puc continuar menjant. Jo és l'únic dia que jo no posaria en la pell de Pedro, de veritat. No sé si podríem... Núria Cifuentes, hola de nou. Li has de dir una cosa a Pedro. L'altre dia una fan, bueno, Pedro té molts fans. O sea, Pedro és, en estos moments, una de les persones més conegudes. És Shakira. Clar, està Shakira, David Albelda i Pedro García Mocholí, ¿vale? I una senyora digué que estava preocupada perquè no veia l'aigua de Pedro García Mocholí, no sabia si li passava. I li va dir que tranquil·la, que ell té líquid, té aigua per ahí. Allà a la tauleta té... Ahí va i s'entén, sempre. Que no es preocupen les fans de Pedro. Ell està ben cuidat, les fans que no es preocupen, que Pedro està a les millors mans, que sí? Però una pregunta, per què entre Shakira i jo fiqueu Albelda? No preguntes! El rànquing que quede clar. No preguntes, és melero, no preguntes. No preguntes. Bona pregunta. Estàs tastant durant tot el matí, Mocholí? Bueno, avui n'hi ha molta afluència de dones i algun home, i la veritat que també n'hi ha un gran nivell. O sigui que estem molt contents perquè el concurs està calant i la gent li ho passa bé i vol vindre. Avui així n'hi ha un comboi que, vamos, que no ens ho comptes, no? Ja ho hem vist. Que hem tingut en el show. Sí. Impressionant. Com portes la panxa? Estàs ja ple o encara tens bo? Jo ja tinc experiència i ahir quasi no diní. No sopa i després m'ha fet un cafè. No sé, la senyora vol de tot. La senyora vol de tot. Continuem tastant perquè ara ve el dolç. Ara sí, ara han tastat el salat i ara anem en el dolç. Ara anem en el dolç, imagineu-vos. A veure què passa, que continuem passant, perquè els plats salats com han estat? Molt bé, han hagut 3 o 4 molt bons. Hi ha hagut uno que m'ha traït molt de recuerdo, perquè ma mare me'l feia i m'agradava molt. Quin plat? No, que si ho diu ja saben qui va guanyar. Després ho direm, després ho direm. Que no diguen que està banyatero. A veure, les del pla del dolç, que passen. Lo que pasa es que ahí te records de la... Cuidado fino, que passen per així. A veure, és que són... La nostàlgia és molt poderosa. Besones. Fica-li el pla que vaig a tastar amb Mocholí, que hi vaig a fer. A veure, conteu-me la vostra història com a besones, perquè també formeu part de l'associació així al poble i tot. Sí, de dones. On esteu? En l'associació de dones. De dones, sí, de tot, estem implicats en tot. Tot el que siga festa. L'associació de Parkinson de dones, esteu en tot. Mira que entrosem més xicoteta garra. I ho passeu bé, així. Sí, molt. Un poble molt animat. El vostre poble, no? El nostre poble. I que siga... Sí, diuen que la tarta un trosset pa plató, possible? Sí. Jo la portarem després, Clara i Juanma, no us preocupeu. Esteu nervioses perquè tastem Mocholí? No. Esteu confiades en vosaltres? No, hem ficat tot el que hem pogut. Li agrada. Quan ens a la sella i així, ell... Que mos agrada molt la reposteria. Agafa el teu, està bo, Mocholí? Molt bona. Molt bona. La següent, porta la següent, està molt bona. Esta té un secret. A veure si
tu tastant-la li trobes... Com no va trobar? Això és brutal, brutal. Tu penses que Mozzoli... Jo crec que li agradarà, jo crec que sí. Molt original. No sé. Espereu que n'hi ha baralla de germanes així, a veure qui guanya. O sigui, aneu a barallar per quina és la guanyadora, no? Jo crec que guanyarà ella, però bueno. Home, no, tens que confiar en tu, tens que confiar en tu. Home. Jo vull que guanyi ella, que està molt currada. Mozzoli, ja has trobat el secret? M'ha costat, lo meu, m'ha costat. Dime, Mozzoli. Es de taroncha, un poco de taroncha rallada. No. Llima. El canvi. Un poco de llima, pero vamos, yo me ve més, es una coca reu que diguem nosotros, portava llima o taroncha. Cítrica. El cítric estava ahí. Estava ahí en presentació i tot de Mozzoli. Mira que presentació t'han fet. La neula i tot. Que no pot passar. Donar-li aigua, pobreta. No, així professionals de tot. Que continuen passant de pla. Moltíssimes gràcies. Que continuen els plats. Jo vaig a parlar perquè abans... El número. Molt important, el número. No puc puntuar. És que Mozzoli no ha apuntat. Mozzoli ha d'estar atent, que si no tenim un problema. A veure, que abans ara Mozzoli correguent i no puc parlar amb vosaltres, les xiques de la batucada. Conteu un poc, sou d'ací del poble? Batucreu? Som totes d'ací de la Pobla de Farnals i portem 4 anys tocant en el nostre professor, que avui no ha pogut vindre, però li donem un saludo a Jorge. Un saludo a Jorge. Estarà molt content de nosaltres, espere, perquè han fet el que han pogut. No, ha estat genial. Tu te'n vas ensenyar a la batucada? Sí. Sí? Tu què fas així al poble? Batucada? També m'han dit que estàs a l'associació de dones. Sí, de ama de casa. I què fas ahí? Fenomenal. Pues en el taller sí, que en el meu copals, el meu meses, mi mare José, i estic fent també batucada, playback, porque sí, cal. Cifuentes, no hem I sabut la el nom. batucada ho passes de meravella i tens amigues, a que sí? Sí. Sí, tu I també tinc amigues de Vallas Sevillanes. Ella fa de tot. Núria, que te diga el nom. Crec que ha dit María José. Quan ixes en la tele has de dir el nom. Com t'anomenes? Me dic Carolina. Carolina, s'anomena Carolina. Vale. Carolina ja forma part... Així vas a fer-nos una demostració de la batucada i tot. Ja hem vist la batucada, vas a ballar-nos? Sí. De sevillanes. A veure, váyanos. No van La demostració. Ah, ja fa... Ho fa superbé. Molt bé, Carolina. Oye, Carolina la millor. Que ho fas. Que la facin alcaldessa. Molt bé. Meravellós. Allí se ho passa bé, ja hem Se ho vist. passa molt bé. Se ho passa genial. I és la nostra, vamos, la nostra aspiració. És ella. És ella. Pues ja saps, és l'aspiració a l'associació de tot el món. De totes. De totes. L'inspiració. Mira, Carolina, què te pareix si agafem a totes les participants i tot el món que està així i ballem així al centre com has fet tu? Vinga, Te pareix batucada. bé? A veure, pues, vingueu tots els participants, a veure, que vull que tot el món Està el vingueu concurs gastronòmic i el concurs de ball. que anem a ballar. Vinga, ràpid, vingueu. Mozzolita, està i nosaltres ballem. Vinga, come on, Vinga, a everybody. veure, que sona la música. Everybody. A veure, que sone la música. La música. 1, 2 y 3. Corazón contento, lleno de alegría. Ja no té la cançó. No va reportera, Li han portat la Molt bé, m'encanta l'ambient. Que siguin tan espontani. Ho feu bé, Ahí està treballant, ¿Cómo dice? Ahí a la cámara. La Fifu és la Fifu. Mira. I dice por ella això és molt de boomer millennial. Desde que te conocí. Ara és... Heu vist la dona que està cantant en el micro? Bueno, ella s'ha fet l'ama. Clar. Bueno, adeu, Núria. Ara tornem. No et Escolta, preocupes. per què sembla que estigui en càmera ràpida? No, perquè van molt ràpids. Perquè no Perquè parem de van a una ballar. velocitat que no és normal. No parem de ballar. Només molt una ràpid, no? coseta. Necessitem saber on anem. Vicent. Com també estarà bé conèixer com va el nostre crític gastronòmic, Pedro García Mozzoli, si acaba de tastar tot el dolç que tenia ahir. Si està en salut. Exacte. I si la panxa encara li aguanta. Anem cap a Pobla de Farnals, no, Juanma? A veure si el xino ha fet un curset de primers auxilis i pot estar al costat de Mozzoli per si Maria. necessitara. Sí. Obsequi l'Ajuntament de la Pobla de Farnals. Oh my God, 1989. Què és Quan tu això? vas Què és néixer? això? Cifuentes, què és això? Molt de nivell a la Pobla.
Ah, un perol. Oh, mare de Déu, però ahí... Cuinera, encén-me la caldera. Què us pareix? Jo cantant, no? Cantant, no? Cantant, no? Què us pareix? Així cuinem, però per a tot el poble. Però nosaltres tenim a l'encarregat de fer-nos... Mira, mostra la Sifi, no? Perquè, a veure, conta'ns què ens has fet tu. Pues han fet el que és un típic arròs en fesols i naps. Que bo! Un plat valencià, que si remontem a la història és més antic que la paella. Ah, mira, jo sí que així ja hem vist que n'hi ha molt de nivell en la cuina a la Pobla de Farnals, però és que sou de tradició de fer plats així, veritat? Jo porto, enguany farà 49 anys que estic fent en companyia dels meus mestres, fent d'este plat. Però això és el tema. Si no ens empavilem anem a... Ja, el mocholí ja la tasta, que és important. Ara la gent el tastarà, perquè tu has fet així per a tot el poble. Això no, per a tot el poble fem a festa i a Sant Antoni. Això t'anava a dir, que exactament. així tenim una, que és de les grans i és d'història. Cifuentes entra en concurs? Que es fa 7.000 persones, més o menys. 7.000 persones. I això porta, pues, car de bou de carrer, no ternera. I lo típic que és fesols, el nap, cardet, porta un poquet de cordero, porta manetes de cerdo, cansalà, morro. De tot? Porta de tot? Sí. Porta de tot. Pues ara, a veure, sí, Juanma sí que entra en concurs. L'embotit sí que entra així en el poble, per lo menos. Per lo menos, no, però és que així a Mocholí també. Moltíssimes gràcies, segur que està boníssim. Ja sabeu, nosaltres, Mocholí el tenim ahí deliberant, perquè jo ja he dit avui que avui les receptes més suculentes les portava la Cifuentes. Mocholí, tot bé, estàs deliberant, veritat? Complicada cosa. Va, bé, ja hem tancat, així que quan vulgueu fem el concurs. O sigui que ja ho tens quasi clar. Ja tot queda clar. Ja sabeu, en res diguem quin és... No, ara tornem. Dis-me. No, després. Que és que anem mal de temps. Després, adeu, Núria. Ara tornem de seguideta a conèixer el veredicte, però és que primer hem de passar per Faura, que està en esta fira de maig. I abans d'acomiadar el programa, que ja no ens queda pràcticament res, hem de tornar a la Pobla de Farnals perquè volem saber el veredicte, conèixer el veredicte. Núria Cifuentes, tens a Mocholí preparat? Sí. I a tot el món. Pero mira, más vale que no me acuerde. Estan molt nervioses. Jo veig ahí nervis. Ja estem així. Que me vaya mal de consolación. Ja estem així, els nervis estan ahí. A veure qui és... A veure qui és el guanyador o guanyadora d'este concurs, que ha sigut espectacular. Hem tingut festa, hem tingut molts plats i crec que Mocholí porta la panxa per a tot el mes ja plena. Un dels millors pobles del món. Però ja sabem que ha sigut complicat, no? Sí, bueno, ha sigut... la revolució ha plegat a Pobla Farnals. Estem, tot el poble està així avui en la plaça. Un dels millors pobles del món. Totalment d'acord. A més, m'ha agradat molt. Ha donat un passeig i si n'hi ha algun pis a venda, igual me'n penso. Igual. Pues anem, és el moment, un poquet de silenci. Música a plató, per favor, de tensió. Tensió. Que arriba el moment. Esteu preparats, eh? Sí. Jo també. La plaça també! Què diuen? Anem a dir... No sé. La platja, el poble, la platja. Sí, la platja també. La platja també. Anem allà. Serietat, per favor. Serietat ara, per favor. Vinga. El guanyador o guanyadora del concurs gastronòmic amateur de Connexió Comunitat Valenciana així a la Pobla de Farnals. I platja? I la platja? Com estan ahí totes? Per favor. No poden aguantar-se, Núria. Josefa, per favor. La número 15, torta de formatge en frutos del bosque. A él le ha agradado. Que vinga la germana, vine pa' casi. L'hem vist en directe, a més. Així al mig en mi i el Mocholí. Vine pa' casi, com s'anomena vostè? Molt bé. La germana ja sabia. El seu nom. Pilar. Molt bé, Pilar. I el Chino també molt bé. Sí, la germana ho ha dit.
Dóna-li el rap. Enhorabona, Pilar. Gràcies. No se l'esperava, no? No, per res. Està emocionada vostè. Sí, m'he emocionat. La mare, així, Tot en família. Està contenta vostè? Perquè ha guanyat la seva Molt filla. contenta, Ella molt està contenta. emocionada de la Pobla de Farnals guanyadora. I la que entrega també. També totes filles seues, totes filles. Així, a veure el millor Pobla de Farnals i la plaça i tot. Un aplaudiment. Molt bé, molt bé. La millor plaça del poble. Companys, no us escolte, però així tenim a la guanyadora d'ací de la Pobla de Farnals. Que bonic. Que emocionant. Està molt emocionada la mare, la germana. No, home, normal. Totes, bueno, i la real. Ja està ballant, ja La està. gran Mira, guanyadora. mira, Quina vinga. festa, l'altra germana també s'arrima a felicitar-la. És que no espera menys, que li havia costat ahir fer ese pastís, però és que tenia... Avui també és un dia de pilleria en la Pobla de Sí, Farnals. la veritat que també tenen molta festa. Però Veritat és que que tenia sí, té una pinta. pinta ese pastís, però que de pastisseria, no li faltava detall. Així és que celebrem que hagi guanyat este I que guanyi un dolç sempre està. Sí, això sempre triomfa. Quique Mateu, Maria Zamora, Marc Guardiola, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat este divendres. Que vagi bé el cap de setmana. Igualment. Ens veurem No dilluns, pilleries. tornem. Dilluns Adéu, tornem. adéu. Una cosa més, tenim el millor equip del món. Gràcies a tots. Gràcies. Gràcies. Adéu.